L'equip de mestres de l'Escola Cervantes participarem al Barcelona Dibuixa 2022 al Museu Picasso. Us hem preparat un taller divertit, senzill i molt vistós que estem segures que us agradarà. L'hem titulat L'empremta de la teva abraçada. Quan parlem d'empremtes, ens venen al cap empremtes digitals, empremtes ecològiques, empremtes del passat. Nosaltres us proposem fer una empremta única i irrepetible, la de la vostra abraçada. Farem una obra d'art d'impressió única. Us estem parlant de la tècnica de la monotípia, creada el 1887 pel Tolber Lanston. Amb una foto, paper porós, pintures i acetat, ho farem possible el 2022 seguint aquestes quatre passes. Primera, abracem-nos. Segon, fotografiem-la. Tercer, omplim-la de color. I finalment, l'estampem. I voilà! Us esperem al Museu Picasso al Barcelona Dibuixa, amb molta il·lusió.